Abans de començar la meva argumentació del meu vot, m'agradaria felicitar l'equip de govern perquè després de 5 anys de govern ha sabut utilitzar el PowerPoint i el... Però mai n'hi ha una de calenta sense una de freda. Senyor Blanco, perdoni. En tot cas, jo li vaig dir-li que quan fos necessari s'utilitzaria, per tant, avui hem considerat que era necessari, per tant, s'utilitza, d'acord? No n'hi ha una de calenta sense una de freda, li deia. M'hagués agradat que avui haguessin repartit un full amb el mapa perquè la gent l'hagués pogut tindre a les mans i no haver-lo vist com l'han vist fins ara. Avui s'aprovarà una de les decisions més importants en els últims anys, que afectarà a les pròximes generacions. Avui, Iniciativa, el nostre grup, valorarem aquest projecte no des de la seva legalitat, que ho farem amb les al·legacions, sinó des de la lluita d'un model, d'un concepte que té un seguit d'errors i que cal explicar-los a la ciutadania per tal que no se'ls enganyi. El primer error fa referència a l'error d'ordenar o planejar, com diu el regidor, una zona en especial sense abans modificar el pla d'ordenació urbanística, és a dir, la ciutat en general. Banyoles, amb un document de l'any 1984 i que ha viscut unes olimpiades, un boom urbanístic i ara una crisi, té un pla que ha quedat totalment desfasat, així com també inútil. En el que portem de legislatura, aquests 12 mesos, hem viscut ja un munt de modificacions petites d'aquest pla per tal d'adaptar-lo a l'actualitat. El pla general antic té tants pedaços que ja no té cap sentit com el de l'inicial i no conserva cap idea ni projecte ni l'esperit. Banyoles actualment té 1.000 habitatges buits. A més, té zones urbanitzables sense urbanitzar, és a dir, carrers amb faroles sense cap casa. Només posarem l'exemple del Pla de l'Ametller. La ciutat també ha firmat convenis amb empreses com per exemple la Juncà per tal de que quan marxi de la ciutat aquell sector es pugui urbanitzar. Per tant, el municipi, tot i ser petit, tenim espais suficients per créixer. Aquest pla nou d'ordenació urbanística municipal ens hauria de dir quin model de ciutat volem, una ciutat industrial, comercial, dormitori, la que vulguin, però l'hauríem de discutir abans que aquest pla del sota monestir. Així doncs, li demanem al govern que aturi el procés d'ordenació urbanística del sota monestir i que primer redacti el pla d'ordenació municipal de la ciutat. Ordenin primer la ciutat i després ordenin el sota monestir. També hi ha un altre error, l'error de no fer un bon procés de participació. El procés de difusió podria haver estat millorable, però el que no els hi permeto és el nefast manera que van tenir de comunicar-se els dies de les sessions informatives celebrades en l'Ateneu i en el Teatre Municipal. Com es pot fer una reunió d'aquestes característiques on la sala estava plena, sense acte, sense persona que recollís la informació dels ciutadans i ciutadanes que donaven? Com podíem dir que feien un procés de participació quan vostès ja tenien la idea preconcebuda? La participació només ha estat de dues bandes, els propietaris, que evidentment tenen un paper prioritari en aquest procés, i l'Ajuntament. Els grups a l'oposició, des del gener fins al maig, no se'ns ha demanat cap opinió, visió o valoració de cap tipus. I a més, els ciutadans i ciutadanes que no en són propietaris dels terrenys no han pogut dir la seva, que no veuen que això és un repte del conjunt de la ciutadania. Vist que el procés participatiu ha estat nefast i inútil, els voldria fer un parell de peticions. No aprovin això avui. I prenent la paraula del senyor Vilanova, facin una reunió informativa per explicar, abans de ser aprovat, allò que vostès voldrien aprovar. I segon i més important, facin una consulta popular per tal que la gent digui si vol o no vol aquest projecte. En cas afirmatiu, el nostre grup ens limitarem només a fer les al·legacions pertinents. En cas que el referèndum sortís negatiu vers el projecte, l'aturin i refacin de dalt a baix. Un altre error és l'error de pensar que urbanitzar és construir, quan això és un model caduc. Ordenar no vol dir construir cases i carrers, hi ha alternatives. Amb aquestes premisses, voldria deixar-los clar que el que vostès fan avui no és ordenar un sector de la ciutat, sinó destruir-lo. Els hi proposaré la següent idea, prenent de referència els parcs agraris del Sabadell, dels Gallecs al Vallès o del Delta del Llobregat,
que per cert, aquest últim també està amenaçat per un procés destructiu com és l'Eurovegas. Facin un projecte agrari per al sector, on el cultiu sigui no només per al propietari, sinó per la ciutadania en general, i per tant que puguem crear productes amb marca banyolina. Facin un catàleg de paisatge, que ens detecti quines zones són les que hem de conservar per mantenir el paisatge actual. El vostre, el seu, és un model destructiu, irracional i sense lògica. Un sector equivalent a tres parts de la Draga, on farem cabre 500 habitatges, és a dir, 1.000 habitants més, quan a la nostra ciutat tenim 1.000 habitatges buits i llocs per créixer, com Can Juncà i el Pla de l'Ametller. Amb el seu pla només aconseguim protegir un 8% del total de les hortes que hi ha actualment. Aprofitem en aquests moments per demanar l'opinió del regidor no adscrit, el senyor Jordi Bosch i Llegó, que avui encara no s'ha pronunciat, tot i ser el grup no adscrit, i voldríem saber com a representant de la regidoria... Preu silenci, sisplau. I voldríem saber, com a representant de la regidoria de Medi Natural, que ens expliqui els paràmetres mediambientals que s'han tingut en compte per redactar aquest pla. També ens agradaria que ens responguessin a la següent pregunta. Si carregar-se el territori ara dona diners, el dia que no tinguem territori, de què menjarem? Del totxo? Error! Sisplau. Error de catalogació del patrimoni. Un cop revisat el projecte, es genera un gran dubte. Què consideren vostès patrimoni a conservar? Un rec entrevertí no és patrimoni a conservar? Una bassa o un rentador no és patrimoni a conservar? El paisatge en si no és patrimoni a conservar? Realment s'atreveixen a aprovar avui aquest projecte catalogant només tres infraestructures com a patrimoni a conservar? Can Boada, el pont del camí de Can Boada i el molí d'en Laquer? I, per exemple, la fàbrica Félez, que no és patrimoni a conservar, o la fàbrica Molfort. També no hi havia cap programa electoral dels grups que estem aquí dalt que portés aquest projecte en el seu programa electoral. Alguns, per campanya electoral o postcampanya electoral, solen dir algunes barbaritats com les següents. El senyor alcalde, en una entrevista el dia 6 del 5 del 2011, diu que el ciutadà ha de participar en el govern de Banyoles. Ja veiem quin és el seu model de participació. I fent referència a temes urbanístics, diu que la intenció és que sigui un pla, el pla general, extraordinàriament participatiu, en què tothom hi pugui dir la seva. El dia després de les eleccions, a vostè se li fa una entrevista al senyor Miquel Noguer i diu: administrarem la majoria absoluta amb seny. Ja m'explicaran també què vol dir seny. Diu, voldria dir que caldrà tenir el cap fred a l'hora de prendre decisions. Utilitzarem la majoria absoluta quan l'haguem d'utilitzar, però sempre amb seny. I el periodista li diu, vol dir també que buscarà el consens? I vostè respon, també el que no es pot fer és dir, com que tinc majoria absoluta, ara faré el que em sembli. Doncs perdonin, però avui el que faran és el que a vostès els hi sembla i no el que la resta de ciutadania volem. Prego silenci, sisplau. Està, senyor Longo. Per últim, m'agradaria acabar el mal temps bona cara amb un toc d'humor. Si això fos una pel·lícula, de ben segur que seria una pel·lícula d'intriga. No sabem moltes preguntes i no sabem moltes respostes, i les respostes no les sabrem fins al final de la pel·lícula. I de ben segur que si tinguéssim una banda sonora, de fons escoltaríem a Pare de Joan Manel Serrat, que els hi donc un petit tros. Diu, pare, que el camp ja no és camp, pare, demà del camp plourà sang, el vent ha cantat plorant, pare, que ja són aquí monstres de carn amb cucs de ferro. Pare, no tingueu por
i digueu que no, que jo us espero, pare que estan matant la terra, pare, deixeu de plorar. Jo li dic al pare i als banyolins que no plorin, que es posin les piles i que lamentablement caleguin, com hauran de fer tots i totes, que facin servir les activitats de les plataformes ciutadanes com Salvem el Sota Monestir, l'Himnos o els partits que ens oposem, però sobretot que actuïn, que no callin i que diguin la seva. Bona nit. Bé, prego silenci. Molt bé. Gràcies, senyor Luengo. Senyor Vilanova té la paraula i després el que hauré de contestar jo. Segurament amb el procés de participació ens hem equivocat i hem fet alguns errors en moltes coses, sobretot perquè és la primera vegada que es fa un procés de participació en aquest Ajuntament des que hi ha democràcia. És la primera vegada. I segurament no s'ha fet tot el bé que es podia fer. I segurament en properes vegades el mirarem de millorar. De lo que no tingues cap proposta d'iniciativa, ni una, zero. I hem tingut diverses reunions, i quan tenim reunions amb el senyor Luengo, doncs no diu res, calla. No fa propostes, com ha fet avui en el ple, que algunes són molt enriquidores i penso que es podien haver incorporat i són interessants, però no... Prego silenci, sisplau. Però no ha fet aquestes aportacions. Bàsicament, perquè ell també, doncs, és la primera vegada que participa d'un procés de participació i tampoc sap gairebé com funciona, i ha oblidat, el que no puc entendre és que en tots aquests mesos vostè no hagi tingut l'oportunitat ni el moment de venir a fer alguna de les seves aportacions, que bé, sí que les ha publicat, per exemple, en el seu butlletí. Per tant, segurament procés de participació amb alguns errors, però procés de participació que vostè tampoc ha sabut fer, utilitzar ni gestionar adequadament. En cas que es triï rústic, doncs és una proposta molt concreta, però també a mi m'agradaria preguntar, en cas que fos així, com i de què manera, què passaria, per exemple, amb els horts privats? I ho faig com una pregunta, en cas que es triï rústic, qui pot garantir aquests horts privats que a la curta o a la llarga no passin a ser horts erms? I el passeig verd aquest que ressegueix el Riera Canaleta, en cas que es triés rústic, això es podria fer? Si és que es podria fer, quina és la proposta? Com es podria fer? Seria interessant una argumentació i una cosa concreta. Es podria fer? Jo no ho sé. En tot cas, deixo d'anar una paraula. Una paraula, i si voleu, amb interrogació. La paraula és expropiació. En cas de que hi hagi una altra manera de fer, una altra que jo desconec, m'agradaria que algú me l'expliqués o que me la presentés. També puc dir que en el dia d'avui ningú se m'ha dirigit per explicar-me o per dir-me, mira, hi ha aquesta altra possibilitat, hi ha aquest altre camí, en tot cas perquè el pugui valorar i en tot cas poder donar la meva opinió. Arribat en aquest punt, el meu vot serà favorable. Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Bosch. Vilanòvia. És vostè que presenta el projecte, per tant és vostè el que ha de buscar el consens. De processos participatius en democràcia n'hi ha hagut a Banyoles moltíssims. Li recordo l'Agenda 21, al qual el nostre grup hi va participar-hi. Li recordo el procés participatiu del Pla Director Urbanístic Comarcal, al qual el nostre grup hi va participar-hi, i al qual li recordo que diu que la zona industrial de la Ronda Monestir ha de desaparèixer i avui vostès al costat amplien la zona industrial. Li recordo també que vostè ha dit que havia llegit la proposta en el butlletí, la nostra proposta, i lamento profundament que el regidor de mobilitat encara no s'hagi pronunciat.